Doncs mireu, som a la plaça de la Pau i ja he amagat el dau del random que us he dit abans. Llavors vosaltres l'haureu de trobar, noies, en un minut. Creieu que el trobareu? Sí. Us veig molt convençudes, eh? Per ajudar-vos, jo us aniré dient, com hem dit abans, fred o calent, amb aquest megàfon. Llavors haureu d'estar atentes al que us vagi dient. El vostre temps comença d'aquí. 3, 2, 1, ara! On anem? Cap on anem? Ui, vale, ara l'hem de trobar, eh? Ui, sí, no. Fred, fred, fred. Fred. A veure. Una mica calent. Tevi. Calentet. Ai, què? Tevi, Tevi, Tevi. Fred, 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 fred. Vale, corre. Fred, molt fred. Molt, molt, molt fred. És que m'estic glaçant. Per aquí. Ui, ui, ui. Però per on vas? Fred, heu d'anar juntes, eh? Perquè vine. Si no... Fred, molt fred! Vine, vine! Mare meva! Calent, calent, calent! 3, 2, 1... Corre, corre! No! No m'ho crec! Us juro que no m'ho crec. Us esperàveu que estigués allà a la porteria? No. No estava gaire ben amagat, però molt dissimulat. Sí. Sí, no? Molt. Us heu cansat, no? Sí.